Comencem la comunicació des de la Conca Minera de Fígols. Ahir, dilluns 18 de gener de 1932, es va proclamar el comunisme llibertari. Això mateix, quan arribàvem aquest matí a la Conca Minera s'hi respirava revolució. A hores d'ara, els revoltats ja han desarmat el sometent i s'han apoderat del polvorí. El capellà ha estat posat sota vigilància, així com també una petita caserna que hauria estat encerclada fins a entregar les armes als miners revoltats. L'activitat de la mina també ha estat aturada i el comerç ha estat ocupat a l'espera de noves ordres per part del comitè executiu que ha començat a gestionar la revolta. Recordem què passava ahir a la Conca de l'Alt Llobregat i com hem arribat a aquest episodi. Dilluns, treballadors i treballadores de la tèxtil de la colònia del Carme es declaraven en vaga, sí? I demanaven solidaritat als miners de Fígols. Juan Yepes i Manuel Pérez eren els dos observadors enviats per part de la Unió Minera de Fígols a la reunió i serien qui haurien traslladat les intencions de vaga als seus companys, que hores més tard respondrien amb la declaració del comunisme llibertari a la Conca de Fígols. Una vaga que no ha sigut cap fet aïllat, ja que altres localitats també l'han secundat. Sembla que els mateixos revoltats de Fígols haurien fet arribar, a través del telègraf, sí, les intencions revolucionàries a Berga, Gironella, Balsareny, Sallent, Navarcles, Cardona, Súria i Manresa, localitats que a poc s'haurien unit a la crida de la vaga. Encara ara esperem veure com evolucionarà la parada en aquesta localitat i si la proclama revolucionària de Fígols pot arribar més enllà durant el dia de demà en les muntanyes d'aquesta conca minera.